És un mandat que per al govern és un mandat tranquil, amb una majoria que és evident que les dona tranquil·litat i amb una oposició que el que intentem fer és fer propostes que siguin molt intel·ligents i que costi molt dir que no al govern per aquesta qüestió aritmètica, no? I penso que Esquerra des d'aquest punt estem complint amb la labor que se nos ha encomanat. A vegades hem aprovat mocions molt interessants i nosaltres no les hem aprovat, però al final acaba passant el que nosaltres havíem proposat, no? Com per exemple el tema de escombraries. El govern creiem que està en aquesta tranquil·litat d'aquesta majoria absoluta i això fa que es vegi que no hi ha ambició. No hi ha una ambició per anar a solucionar els problemes reals de la gent. 2 anys on els veïns nostres han tingut que suportar un increment del 18% dels impostos i resulta que l'any passat han sobrat 21 milions d'euros. Això vol dir que no saben gastar o que no calia pujar els impostos a la gent, perquè si no t'has gastat tots els diners i te sobren, vol dir que no era necessari aquest sablazo que jo vaig definir fiscal. Crec que el que ens està sobrant és masses activitats d'aparador i poca qüestió que transformi realment la vida dels veïns de la ciutat. La gent en els barris ens diu clarament que hi ha una centralitat molt gran al centre, permítame ser redundant, i que tot passa aquí i no se treballa als barris. Una qüestió que està bé i que se va inaugurar aquest mandat, home, nosaltres el tema del poliesportiu de Merinals és una cosa correcta, però nos falta la biblioteca del Distrito Sud, no? A l'hora de les prioritats es nota que tenim visions de ciutat diferents. Bueno, jo no espero molt més del que estic veient perquè veig un govern instal·lat en aquesta comoditat, en aquest confort, en aquesta falta d'ambició de la majoria absolutíssima. Què espero? D'acord, espero que la resta de forces de la ciutat siguin capaços de generar una alternativa, perquè aquí estarà la clau en el 27. Si els veïns de la ciutat visualitzen que hi ha realment una alternativa o no al govern actual. I aquí jo crec que tota l'oposició tenim almenys que pensar en aquests 2 anys si som capaços de construir una alternativa creïble, potent, que pugui generar una cosa que és molt sana en la democràcia, l'alternança.